en primer lloc, donar-vos a tots la benvinguda a un acte que nosaltres considerem molt important, com és fer activisme a través del cinema i dels curts LGTBI. És el segon any que fem aquest festival, però també tenim un recolzament d'altres festivals més importants, com és el Riu Rau Festival, a un poble tan xicotet com Jesús Pobre, que és un exemple a seguir per molts. Jo crec que donant-vos la benvinguda i gastant un xicotet refran, albada, dita, típica de la nostra ciutat, que jo crec que el que fa és definir el caràcter de les persones de la Ribera i de la província, més sabent tot el que ens ha passat, i que ningú, i anem a dir ningú en general, està posant solució. Este vers s'havia de fer per la fadrina Alcirenya, aposta o sense voler, trencada dur l'espardenya i no troba sabater. M'agradaria que aquestes paraules ens feien reflexionar a tots sobre quin és el nostre caràcter i quin és el treball que hem de fer des dels col·lectius xicotets com nosaltres, que portem una trajectòria, conforme hem dit, fins a l'any que ve farem 30 anys, i que no ha sigut fins els últims 8 anys que hem notat una espenta. Començaren, treballaren, caigueren, els alçaren, però continuant en aquest caràcter valencià i en aquest caràcter de la Ribera, la gent de la Ribera es dobla, però la gent de la Ribera mai es trenca. Sempre continuem lluitant. Per això vos donem la benvinguda a una vesprada que no volem que tinga drama, que volem que tinga color, que volem que tinga somriure i que volem que siguin aquests premis, com aquesta senyera que hem fet així, que siga un riu de color, un riu de somriures i en el qual desaparega el color marrón del fang. Benvinguts al segon festival Mira de curts LGTBI de Alzira i la seva comarca.